Podcast C2, català.cat, episodi 16, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut, estimat oient, una vegada més al podcast de C2català.cat. Al podcast anterior et vaig preguntar si sabies quin dels dos personatges, la Mariona o l'Otorrino, feia un mal ús de la llengua i provocava una confusió. Si no l'has escoltat, stop. Posa pausa, ves a l'episodi anterior, escolta'l i després torna a aquest. En tot cas, com anava dient, tenim dos personatges i un provoca una confusió en la comprensió del missatge. Saps quin dels dos és? És la Mariona. La Mariona no té gens clar el significat del verb olorar. El confon amb el que té en castellà. En castellà, el verb oler significa aspirar aire pel nas, però també serveix per indicar l'olor que fa una cosa. En català, però, distingim entre olorar, que significa aspirar aire pel nas, i fer o sentir olor del que sigui, de fum, de gas, de colònia, de macarrons o de no haver-se dutxat. Aquí faig un petit parèntesi, fixa't que dic olor de, no olor a. Olorar sempre és una acció que fem, els que tenim nas, per sentir l'olor d'una cosa. És com ensumar, més o menys. Així direm, olora aquesta rosa, fa molt bona olor, que seria equivalent a dir, ensuma aquesta rosa, fa molt bona olor. També podríem dir, aquest gos olora tots els arbres, aquest gos ensuma tots els arbres. En canvi, si volem fer referència a l'olor que fa una cosa, direm aquesta rosa fa bona olor, o no. Però mai direm aquesta rosa olora bé, perquè si diguéssim que la rosa olora bé, estaríem atribuint a la rosa la capacitat d'ensumar per ella mateixa, com si tingués un nas i olfacte. En el nostre enigma anterior, el metge va fer una pregunta correctament. Vostè olora bé? Volia saber si la Mariona tenia el nas tapat o si sentia bé les olors. Però la Mariona va donar al verb olorar un significat que no té. I es va pensar que li preguntava si ella, si la Mariona, feia bona olor. Quin embolic va muntar. Pobre metge. Havies captat on era el problema de la incomunicació? Tant si és que sí com si és que no, ara ja ho saps. Ja no tens cap excusa per fer-ho malament. Si creus que estàs aprenent, subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui creguis que pot estar interessat. Pots trobar-nos a pràcticament totes les xarxes socials, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify, etc. I per saber-ne més, entra a c2català.cat i inscriu-te al curs que hem creat uns examinadors pensant en vosaltres. Aprèn a detectar les errades i evitar-les des d'ara mateix. Presenta't a l'examen amb els dubtes resolts. Ves sobre segur. T'hi apuntes?